La fundació data de l'any 1992 i la senyora Clara Domingo Bochaca era una senyora que tenia patrimoni, no tenia descendents, era soltera, i a l'any 86 va comprar el que era tota la parròquia. I a l'any 92, com he dit abans, va crear aquesta fundació. Ella volia fer un centre per gent gran, per gent que tenia necessitats i no les tenia cobertes per ningú. Per descobrir el que són les necessitats bàsiques de la gent gran, sempre hi ha grups de voluntaris que s'ofereixen per venir a cantar, per fer poesia, i intentem cada 3 mesos o cada 2 mesos que vingui un grup d'aquests voluntaris. Després també a nivell del poble, amb la biblioteca, també tenim contacte i cada X temps un grup de gent del nostre centre va a la biblioteca, consulta llibres, passa una bona estona i després tornen cap aquí. I amb serveis socials també, sempre que hi ha qualsevol cosa, qualsevol activitat externa, nosaltres participem i fem participar també les famílies. I amb l'institut també, ara aquest any estem fent un conveni de col·laboració que vam encetar abans de la pandèmia i de gener a març, cada dimarts, un grup de 5 nanos venen un parell d'hores i fan el que és un contacte intergeneracional, participen de les activitats, es coneixen, veuen quina és la realitat, què és el que hi ha, perquè clar, els joves, tot això, tu a casa tens l'avi, que està bé, però quan vens aquí et topes amb una altra realitat que no és la que potser tu coneixes. Aquí sempre es mira el benestar del resident. Vull dir, aquí al centre, clar, és un centre, hi ha unes normes, perquè ha d'haver una organització, però això és casa seva. Que no vulguis per tu, no vulguis pels altres, no? Llavors, clar, aquí han d'estar el millor possible sempre. Aquest any fem el 31 aniversari, que aquest any sí que el celebrarem. Farem 30 més 1, que l'any passat no vam poder i aquest any esperem que sí.